creus que utilitzar aquest llenguatge tan ric, tan poc escoltat a dia d'avui, ajuda o entorpeix la lectura? Jo crec que no. Jo crec que és una forma de donar a la gent que qualsevol llengua, no només el valencià, que té diferents nivells de llenguatge, qualsevol llengua, inclús l'anglès. L'anglès, per supost, portuari no serà el mateix que l'anglès de Westminster. O sigui, és que qualsevol llengua té dos diferents nivells de llenguatge. Entonces, clar, ha de dependre a saber en quin moment és l'adequat per a parlar, no? Sí, però pareix, per els comentaris que escoltes, que quan una persona està introduint-se dins del valencià, dins de llegir en valencià, si no està acostumat, que ara parlarem del nivell de lectura d'avui en dia, quan li fiques paraules que no sol escoltar, li costa pillar el fil, no?, de lo que està llegint. I en el teu cas passa molt, que a mi me pareix enriquidor, perquè deprens a muntó, però, clar, al mateix temps era saber que si tu opinaves que podia entorpir. Bueno, tenéis, per exemple, El nombre de la rosa, algú ha llegit El nombre de la rosa? Umberto Eco fa ús de paraules que jo ni coneixia. Estem parlant del castellà, Sí, sí. un llibre que és en castellà. I me toca anar al diccionari per a saber el seu significat. Això jo crec que li dona més categoria a la novel·la, perquè és que hem de tenir en compte que habitualment fem ús d'un lèxic molt restringit de paraules i el lèxic és molt més ample del que fem ús habitualment. Però ja tenim els diccionaris i per averiguar el significat i el sentit de les paraules, no?